Fins dilluns que ve no es coneixeran les possibles mesures cautelars que podria imposar el jutge l'expresident balear Jaume Matas, imputat per 9 delictes pel cas Palmarena. La Fiscalia Anticorrupció ha sol·licitat avui presó provisional sota una fiança de 3 milions d'euros. De moment, Matas ha hagut d'entregar el passaport i, per tant, no podrà abandonar l'estat. D'aquesta manera, no podrà tornar a la seva residència de Washington, on es va traslladar després de perdre les eleccions i on treballa actualment. L'expresident, però, no haurà de compareixer diàriament als jutjats, tal com demanava també la Fiscalia, perquè el jutge considera que sense el passaport no hi ha risc de fuga. També el seu cunyat, Fernando Areal, imputat en el cas, ha hagut de compareixer en la vista celebrada avui. La Fiscalia no ha sol·licitat cap tipus de fiança, però sí mesures cautelars complementàries, com la retirada del passaport, la prohibició de sortir de l'Estat i compareixer cada 15 dies davant els jutjats.